Bé, doncs enguany, la tercera edició de la Biennial, com és habitual cada any, el que fem és intentar buscar nous espais d'interès per anar posant en valor tot el patrimoni natural i cultural que hi ha a la Vall de Bianya. I enguany la zona que s'ha triat és una zona que ocupa més o menys uns... En fi, és un itinerari circular que deuen ser aproximadament uns 11 quilòmetres i que, en el qual es visitaran l'església de Sant Martí del Clot, Sant Martí de Capsec, la zona de la Vall del Ferró i la Masia de la Coromina, que per entendre'n seria el punt de partida i arribada. Enguany també el que fem és augmentar el nombre d'artistes. Hi ha fins a 8 artistes, tot i que hi ha una proposta que són més d'un artista, és a dir, que en realitat hi ha una proposta que és col·lectiva. Tal com fem habitualment en cada convocatòria, la tria dels artistes és una mica un compendi entre gent propera, és a dir, gent de la zona, que tenen propostes d'interès que creiem que val la pena ensenyar, gent que creiem que tenen alguns projectes artístics que s'escauen molt bé als llocs on hem triat, és a dir, bé perquè tinguin relació amb les esglésies, amb entorns naturals, etc. I també gent, diguéssim, que tenen propostes inèdites que considerem que també val molt la pena presentar. També hi ha un cert equilibri entre gent d'aquí a la zona, quan dic a la zona vull dir que fins i tot algú de la Vall de Bianya mateix, encara que sigui treballant en una zona, en un estudi a la Canya, o un parell d'artistes d'Olot, o fins i tot un parell més que són de la comarca de la Garrotxa, sumat a artistes que ja venen de fora, de Barcelona i etc. Com és habitual, les visites són guiades, i tenen aquest caràcter guiat bàsicament perquè el que volem és posar molt l'accent en tot el que es pot trobar en l'itinerari, és a dir, no només puntualment amb les intervencions artístiques, sinó també en posar en valor, doncs, tal com comentava al principi, el que seria els elements històrics, arquitectònics, naturals, etc, etc. I això enguany, a part de fer les visites jo mateix, també comptarem amb la presència d'un naturalista que viu aquí a la Vall de Bianya mateix, que és en Jordi Zapata, que també ajudarà a complementar, diguéssim, amb els seus coneixements relacionats amb el medi natural. Més enllà d'això, comentat, tal com ja ha avançat l'alcalde, que enguany incorporem la col·laboració del Festival Lluèrnia, que produeix una peça específica que es podrà veure a Sant Martí de Capsec i que durant el Festival de Lluèrnia es podrà veure en el vestíbul de Can Solà Morales, això després en Pep Fargues com a representant de Lluèrnia us ho acabarà d'explicar. També comptem, com ja vàrem fer l'any passat, amb la col·laboració del Festival El Mini d'Olot. Ens agradava incorporar una activitat que fos, diguéssim, amb un caràcter més obert, com és el d'un concert, però fer-ho seguint una mica les pautes que marquen tota la Biennial, és a dir, buscar, diguéssim, un músic que es pugui incorporar bé dintre d'un entorn que no és habitual escoltar-hi un concert de rock o de folk o pop. I en aquest cas, precisament, serà un concert aquí a Santa Margarida de Bianya i anirà a càrrec del Petit de Cal Aril. Això és una mica seguint el que ja vàrem fer l'any passat, que vàrem fer un concert d'en Ferran Palau a Sant Salvador de Bianya, que tant per a les característiques de la seva música com per al lloc triat, etc., doncs varen funcionar molt bé, que és el que d'altra banda també esperem enguany de la presència del Petit de Cal Aril. Des de Lluèrnia dic que estem absolutament contents de poder, ja sabeu que una de les voluntats del festival precisament és facilitar la participació, generar més que un festival, una festa a l'entorn del foc i la llum com a elements estretament lligats al territori, i per tant, generar aquesta festa al voltant ens sembla important per generar aquesta festa la participació de quanta més gent millor. En el cas concret d'aquesta activitat de binari i de la Biennial, a sobre el que fa és aportar un plus de qualitat al festival, un plus més conceptual. Ja es veu que el programa de Lluèrnia és un programa molt heterogeni, en el qual hi ha moltes propostes, algunes d'elles estrictament visuals o amb un criteri estètic com a base, i d'altres que, com aquesta, tenen un concepte, el concepte com a element primigeni de la creació, no?
En aquest cas, doncs, l'artista que hem triat, o que de fet va triar Binari, i ens va proposar a Lluèrnia, i per tant Lluèrnia l'acull amb molt de gust, és en Manel Bayo, és un artista nascut a Salt, l'any 1966, que farà la mateixa instal·lació que farà aquí quina capella ho fa? A Sant Martí de Capsec, la farà després, amb adaptacions naturals per l'espai, el cancell de Can Solà Morales. És una instal·lació naturalment basada on que s'utilitza molt la llum com un element bàsic, ja es veu també que Lluèrnia tot és en foc com llum, i per tant doncs, serà aquest un element també de reflexió de la casa com un lloc d'acolliment, i per tant ens sembla interessant poder-ho fer justament a la casa per excel·lència d'Olot, no? Que és Can Solà Morales, que tots donem com l'element bàsic. Que les inscripcions per seguir els itineraris de la Biennial ja estan obertes, que, com és habitual, són 10 euros i que cadascuna d'elles, per si fos poc, acaba també amb un pica-pica de productes de la vall. També comentar-vos, que no ho he dit abans, que el concert de Calaril és gratuït i que és el dia 8 a les 8 del vespre. Crec que amb aquestes instruccions de caràcter tècnic és suficient.